La previsió de l'oratge per a este dimarts, dia 17 de novembre, tindrem cel aclarit. No es descarten boires i algun banc de boira matinal en punts de l'interior. Les temperatures amb pocs canvis, vent amb predomini de la component oest al principi tendint a variable fluix o en calma. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 20 i una mínima de 4 graus, Ontinyent màxima de 22, mínima de 8, Gandia màxima de 22 també, mínima d'11, i València tindrà una màxima de 23 i també una mínima d'11 graus.